Hola a tots i totes. Avui anem a fer una nova activitat amb el programa d'edició d'imatges GIMP, en el qual intentarem reproduir l'efecte que es podem veure, per exemple, en la pel·lícula Sin City, basat en el mateix efecte que feia servir el seu autor en els còmics, que consisteix en deixar la imatge en blanc i negre i ressaltar en color només una part de la imatge. Per fer aquesta pràctica necessitem una imatge que en principi tingui uns colors vius, quedarà millor, i si no, per això es pot fer amb qualsevol imatge si la idea és ressaltar una de les seves parts. En el meu cas he escollit aquesta imatge que he descarregat d'internet i el que farem és deixar tot en blanc i negre excepte la part de la S de Superman. Per poder fer això hem de fer els següents passos. La primera cosa que hem de fer és seleccionar precisament la zona de la S, però ho hem de seleccionar molt acuradament. Llavors el que farem és escollir aquesta eina d'aquí, que és l'herramienta tijeres de selecció, que ens permet seleccionar una part a partir d'anar clicant just al borde de la zona que m'interessa. La tinc aquí, vinc a aquesta zona, clico, veureu que se us posa un punt, clico una miqueta més endavant, veureu que es posa el segon i a més s'adapta la línia a la zona de la frontera entre el color blau i el vermell, clico en aquesta zona d'aquí, quan la separació entre colors és tan clara com en aquesta imatge, es pot anar bastant ràpid. Quan no és així de clara s'ha d'anar una miqueta més a poc. I cliquem un altre cop aquí i per últim cliquem a la primera, sobre de la primera. Veureu que s'ha adaptat tota la imatge. Un cop fet això, que encara es veuen els punts, per comprovar que tenim la selecció correctament feta, el que fem és clicar a la part seleccionada i veureu que es selecciona la part de la S. Aquí hi ha una petita errada perquè ha seleccionat una altra part del color. Ho podem refer deseleccionant i tornant a seleccionar, però pel cas d'ensenyar-vos com funciona ja en tenim prou. En aquests moments que veiem com tot el que és la frontera de colors hi ha aquesta línia blanca i negra que va movent-se, ens indica que la part interna és la part seleccionada. Però com que l'efecte en realitat el volem fer a la resta de la fotografia, el que fem és venir aquí al menú de seleccionar i el que fem és invertir la selecció. I ara fixem-nos-hi que tinc la frontera de la fotografia també en les mateixes condicions i la frontera de la lletra S. Això vol dir que ara la part seleccionada és tota la de més menys això. Doncs ara que ja tinc seleccionada la part que m'interessa, simplement el que haig de fer és convertir això en blanc i negre. I per fer-ho venim al menú de colors i anem a desaturar. Se'ns obrirà aquesta nova finestra i comproveu que ja se'ns ha fet l'efecte de fet. Veiem que tenim tota la imatge en blanc i negre i la part no seleccionada la tenim en colors. Podem jugar amb si volem que ho faci sobre la claretat, sobre la lluminositat o una mitja entre les dues coses, que en aquest cas, per aquesta fotografia en concret, és el millor. Un cop cliquem en acceptar, l'efecte ja està fet, ja està col·locat sobre la fotografia i per desfer-nos de la selecció i veure millor com queda, anem al menú seleccionar i li diem nada, és a dir, deseleccionem el que sigui. I aquest és el resultat de l'efecte que podem veure a la pel·lícula, repeteixo, Sin City, i dels seus còmics, en aquesta imatge en concret. Doncs fins aquí la pràctica de l'efecte Sin City.